quan jo vaig néixer, ma mare i mon pare, què serà, què no serà? En aquells tiempos les coses estaven molt... En aquellos tiempos. Yo recuerdo de haber ido Estaven en obres, este poble, no? Quan van vindre a fer la captació. Soldadora. Sí, una? Vale, ja sí l'altra. En sa casa van viure bé, Elvira? Pues sí, van viure prou bé, només és que faltava la mare, que és el principal. Perquè jo sempre dic que el que no té mare no té ningú. El que no té mare no té ningú. La mare és la mar que ho agarra tot. Tot. Es va fer dot? Dot, clar, mira, entonces té un dot gran. Què era el dot? Pues el dot era, mira, a cada un el que podia, però jo tenia, ma tia m'ho va comprar, 12 llençols de baix i 12 llençols de damunt, i els almodons, i després 12 tovalles, en acabant 3 o 4 mantelleries, servilletes, tot el que necessitava en casa. Fam? Fam no. En la postguerra pues, hi havia escassez, però mon pare que tenia moltes oliveres. Tenia en la serra a 11 quilòmetres de Cint tenia una finca que té una casa que té olivera. I el que tenia oli, entonces tenia tot el que volia. I com era un dia en la seva família quan vostè era xocoteta? Conte, com era? Pues, pocs habers i molta unió, ¿vale? Entonces, en aquell temps, lo normal és que era lavar el foc quan era l'hivern, resar el rosari, menjar el que tenies, sopar el que tenies, verdures i coses, tot a base de fluix. I eren feliços, xica, eren feliços. I en sa casa què es dedicaven? A carpinteria, fusters. Jo soc d'una llarga dinastia de fusters, sí, dels primers que van haver. I en mi s'acaba. Hasta on? O sea, son pare fuster? Mon pare, m'abuelo, el meu reabuelo i tatarabuelo. Sí, sí, sí. Nosaltres vam fer un taller nou així, en una il·lusió que jo... I ara veig el taller i m'agarré gas de plorar. Ja. Sí. Com es feia el sabó? Vostè ho sap? Digue'm, com es feia? 1 quilo de sosa, 5 litros d'oli, 7 ull d'aigua i en esta mà 2 grapats de farina, fet dissolt en una cullera, i ho tiraven dins de la pasta. I remenejant. I aquest dia no es feia bo. Tenies que deixar-lo a sossegar. I m'ho deixia un sabor. L'enveja. Perquè tenia bona cosa d'oli. Oli gastat. No. Oli cru? Oli bo? Pues sí. Pues sí. Això, la circumstància t'obliga a ensenyar-te. Que era una cosa d'un sentit molt antiu, l'ajudar-se uns altres. L'ofici obliga a ensenyar-te també, que tu veus i del fracàs naix l'experiència, o no? No és tot. Això és una escola de perfecció, són els oficis. I ahí no es pot jugar. Sa mare estava d'acord en això? Ma mare estava d'acord perquè venien les filles. Mon pare mai va estar d'acord. Son pare no volia? Mon pare no volia. I jo, si haguera sabut nadar hasta Espanya,
als 15 dies no era tornar endavant. Per això jo, el que el dia antes, a ningú li desitge que isca de la seva terra. És molt trist i després mai eres feliç. Sempre el falta alguna cosa. Totes les entrevistes estan transcrites, indexades per fragments temàtics i analitzades d'acord amb un tesaure de vora 900 escriptors. Els testimonis poden ser visionats sencers, però també es poden fer cerques avançades per municipi, data de naixement, sexe de la persona entrevistada, comarca, projecte o paraules clau. A hores d'ara, la plataforma compta amb 13.514 visitants, amb un percentatge de retorn del 47%, oferint servei a instituts, universitats, personal investigador i nombrosos ajuntaments. L'Arxiu de la Memòria Oral Valenciana es consolida en 3 fites rellevants. Al 2002, en debutar amb la realització de la primera entrevista. Al 2011, amb la publicació en línia dels resultats de 10 anys de treball. I al 2016, amb la signatura del conveni amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Una valuosa confluència de 2 institucions que es complementen en l'estudi i en la difusió del patrimoni lingüístic i cultural valencià. Trobo que és un mitjà fonamental per a preservar tot el patrimoni lingüístic. Ahí tu tens girs, tu tens el llenguatge no verbal, tens les frases fetes, tens el lèxic. Això és una cosa que per a les generacions futures es podrà poder veure i d'una forma tan directa, tan àgil, tan clara. Trobo que és un projecte molt interessant, de veritat, i aconsello a tot el món que entri a veure'l. I, per cert, aquesta anècdota que t'ha dit, no l'ha dit aquesta mai a ningú. Mira, no l'ha dit a Esteu encantats? Que això no vos ho ha dit ningú? Vostè.